Ei, mira que hi ha... Mira. Molt bé. Ara com era? I. No t'ho saps. Ei, va, tu, fes així. Fes així. Visca Catalunya! Molt bé. Visca Catalunya! Bones. El mateix color i el mateix número. Imbècil. Que seriós que esteu? Ara no tires... I no tires Roger. Encara no he començat. Una cosa. Vídeo. Hola. Molt bé. Bones. El 211 és aquí? No, heu d'anar més cap allà, del Toma Rotonda. Per aparcar a l'altra banda. Heu d'aparcar a l'altra banda, correcte. Vale, gràcies. Vale, gràcies. Visca Catalunya! 11 o 12? És tot això, 12. Sí. És que ens han dit. València de nit, llavors ve un altre poble que has de
ràpida. I menudeta. De Sabadell, tinc 44 anys i esperem ser 1 metre o mig metre més a prop de la llibertat. Li passo la mà a l'Aleix. Hola, soc l'Ale, tinc 7 anys, i esperem la llibertat. Hola, soc el Joel, tinc 10 anys, i vaig quedar Que bé, Laura, que t'ho perds, que estan filmant. Aquesta és la bona, ja? No, és la GoPro, aquesta. Hola. Ja no queda més? Ui, segur que hi ha més un que porta el nota. A veure, per davant. Ara, aquest.